Les escoles de Lleida. Amb motiu del dia escolar de la no violència i la pau, hem après a fer amb això. Per explicar com va ser el bombardeig que el 1937 va patir la ciutat. Sobretot el liceu escolar. I avui dia som pacifistes? A moltes parts del món. Avui dia s'ofereixen guerrers. Per això diem...